Sempre ha anotat moltíssims gols i ha jugat a un nivell molt, molt alt. Des d'allà fa 2 anys que va començar a participar amb el Barça B, doncs ha pogut veure que a nivell competitiu doncs, també pot tenir un bon rendiment. Ara atenció, el segon, acaba de marcar Pato, bona passada en profunditat i Pato al minut 13 que marca el segon. Si al principi dèiem que la selecció del Brasil estava una mica més fent un entrenament compartit, ara ja, José Edmilson, veiem clar que han vingut aquí a competir també. És un entrenament, però s'ho estan prenent molt seriosament. Sí, no, he dicho al principio que estaba costando un poco a poner en la cabeza.